Explicar una cosa. Si aneu a 324, a internet, hi ha un mapa que explica l'evolució del Covid-19. Ho explica per municipis. Si pitgem a Tarragona, veurem ara que estem en color taronja. Hi ha quatre colors: el verd, el caqui, el taronja i el vermell molt més fosc. Què vol dir el taronja? Doncs que estem en un risc alt. Hem passat d'un verd a poc cap a un color ja de risc alt. I si bé és cert que la majoria de ciutats, o totes les ciutats grans, totes les de més de 100.000 habitants, estan ja en pitjor situació, el que és inexorable, i no ens enganyem, és que a Tarragona estem anant cap aquí. I això és molt difícil i molt complicat de gestionar, sobretot a les portes del retorn escolar. Pensem que en pocs dies els nens tornaran a l'escola. I això no vol dir només un problema per pares, mares, professors. És un problema per tota la societat. Un problema de conciliació de la vida laboral i familiar, un problema a la feina i un problema de possible ralentització econòmica. Per tant, hem de fer tot el possible nosaltres per aturar aquesta situació. Al llarg d'aquesta setmana, l'Ajuntament de Tarragona explicarà una sèrie de mesures comunicatives, de sancions, d'inspecció, de conscienciació. Però ara us demano una cosa molt senzilla. La primera, la més important. Evitem en aquests espais de cert relaxament, per qüestions de família, d'amistats, fer reunions de més de 10 persones. Hi ha reunions massives amb situacions que tots es coneixem, que després de la relaxació poden ser una font de contagi important, perquè el germà, l'amiga, els pares, els fills, no sabem si tenen, per què no tenen símptomes, si tenen contagi. Per tant, sobretot, de moment us demanem aquesta cosa, i ja, eviteu reunions de més de 10 persones, de manera relaxada. Obrint aquest mapa, veiem que Tarragona ara mateix està amb un índex de risc de 145,55. Si arriba a 200, estarem a un risc molt alt. La taxa de reproducció de l'epidèmia, ponderada setmanalment, és de 1,63. Per sobre de 1 ja hi ha contagis. Aquesta setmana treballarem tots a la vegada, per poder aturar aquesta pandèmia en una situació que pot ser realment molt complicada. Us demano la col·laboració de tots.